Us donem la benvinguda a aquesta anàlisi visual. Sabeu aquella por enorme que planava constantment durant tot el segle XX? Aquell pànic gairebé irracional a que la Terra es quedés sense recursos per aguantar a tota la humanitat? Doncs bé, resulta que avui estem vivint una revolució silenciosa que capgira aquesta idea de dalt a baix. No estem a les portes de la sobrepoblació, no, estem entrant de ple en la revolució del decreixement demogràfic. D'acord, endinsem-nos-hi. Anem a la primera secció, el mite de la sobrepoblació. Durant tot el segle passat, vivíem atemorits. Literalment, veiem un ritme de creixement frenètic, una multiplicació massiva de persones i, és clar, l'amenaça constant de quedar-ne sense aigua, sense menjar, sense espai. Semblava que res se'ns podria frenar. Però, si fem un salt a la realitat del segle XXI, toca posar el fre de mà. Estem davant d'una desacceleració global absolutament evident. El declivi poblacional ja és aquí, alentint el món d'una manera que, sincerament, gairebé ningú havia vist a venir. Penseu-hi un moment amb aquests números a la mà, perquè aclareixen molt bé la història. L'any 1900 érem uns 1.650 milions al planeta, i en un sol segle, pam, ens vam multiplicar per 4. Cap a l'any 2000 ja superàvem els 6.000 milions, gràcies a la medicina i a la caiguda de la mortalitat infantil. Va ser una explosió espectacular, sens dubte, però atenció a què ve ara. Les projeccions ens diuen que tocarem sostre al voltant de l'any 2080, amb uns 10 milions de persones, i l'any 2100 comença el declivi, baixada absoluta. Ara, el que és realment fascinant d'entendre és el com, i això ens porta a la secció 2, la caiguda radical de la fecunditat. 0,7. Us ho creeu? Aquesta xifra és absolutament impactant i representa la taxa de fecunditat per dona avui mateix a Corea del Sud. Si ho traduïm a la realitat, això vol dir que la població d'aquell país podria literalment reduir-se a la meitat en molt poques dècades. És una contracció dramàtica, mai vista en temps de pau. I compte, que no és pas una anomalia aïllada només dels coreans. Per entendre'ns, el nivell que necessitem per mantenir la població estable és d'uns 2,1 fills per dona. Doncs bé, França està en 1,68, Alemanya 1,35. Però el que et deixa de pedra és mirar gegants com l'Índia, que ja ha caigut per sota del 2, o la Xina, que se situa en un ínfim 1,2. O sigui, cada nova generació que neix és bastant més petita que l'anterior. Està passant a tot arreu. Aleshores, la gran pregunta cau pel seu propi pes. Secció 3. Per què tenim menys fills? Què ha canviat? El punt crucial aquí és adonar-nos de com ha canviat el nostre dia a dia. Pensem en les ciutats. Viure-hi és caríssim i els pisos tenen un espai minúscul. Això ja ho fa tot més difícil, oi? A més, la gent passa molts més anys estudiant, cosa que retarda, de forma natural, el moment de formar una família. I, siguem sincers, les nostres aspiracions també han canviat. Ara volem fer carrera, volem viatjar. Tenir fills ha passat de ser una mena d'obligació social a ser simplement una opció personal més. Però aturem-nos aquí un segon. Ens hem de preguntar, podem atribuir aquest canvi colossal només a aquests factors socials i a les nostres preferències? És només culpa d'haver prioritzat la feina o de viure a la ciutat? Doncs resulta que l'evidència científica ens amagava un gir de guió força inesperat. Hi ha factors purament biològics que s'estan sumant al problema. Hi ha un augment brutal dels problemes de fertilitat, sobretot entre els homes, i els estudis ho vinculen claríssimament al nostre ritme de vida modern i a l'elevadíssima contaminació ambiental. És a dir, la nostra pròpia capacitat física per tenir fills està en caiguda lliure. No és només una elecció, també és biologia. I com us podeu imaginar, això porta conseqüències molt reals. Passem a la secció 4. L'impacte enorme de l'envelliment. Penseu en la societat com un gran pastís. Històricament, la porció més gran sempre havia estat per als joves, que són els que aporten l'energia, la innovació i l'emprenedoria. Però ara, aquesta porció s'està encongint sense aturador. En canvi, el tros del pastís que correspon a la gent gran s'expandeix a un ritme impressionant. Una situació així, amb tants avis i tan pocs joves, no té precedents en tota la història de la humanitat. Mai havíem viscut res igual. I clar, això il·lustra a la perfecció un efecte dòmino brutal que ja estem començant a notar. Pas 1. De sobte ens quedem sense relleu i la força laboral cau en picat. Pas 2. Això suposa una pressió absolutament asfixiant sobre el sistema de pensions. Tothom es pregunta, com es pagarà tot si es trenca l'equilibri entre els que cotitzen i els jubilats? I pas 3. Una demanda de sanitat disparada fins als núvols, sobretot per atendre totes les malalties cròniques derivades de viure molts més anys.
Voleu un cas pràctic? El millor exemple possible? Doncs mirem la Xina. És el paradigma perfecte. Després de ser tan estrictes amb la famosa política de fill únic durant dècades, ara s'han trobat amb una base de joves minúscula mentre la resta del país envelleix a la velocitat del llamp. Ara mateix, aquest desequilibri representa una autèntica bomba de rellotgeria per al creixement econòmic i la cohesió d'una superpotència com la Xina. Una autèntica avís a navegants. I arribats a aquest punt, és molt típic pensar en solucions ràpides. Secció 5. La il·lusió de la immigració. Vegem el gran contrast que hi ha al món. A una banda tenim les nacions riques però profundament envellides i que es van encongint com a la Xina. A l'altra banda, regions molt concretes que estan en ple auge, com l'Àfrica subsahariana, amb unes taxes espectaculars d'entre 3 i 5 fills per dona. És indiscutible que això revolucionarà el mapa del poder, influència i riquesa al món sencer molt aviat. Però no ens enganyem, portar milions d'immigrants no és cap vareta màgica. Hi ha límits. Primer, hi ha límits polítics i de convivència. Acollir grans quantitats de persones sempre genera certes tensions d'integració a qualsevol lloc. Però és que, a més, el problema de fons és que aquest decreixement s'està escampant com una taca d'oli arreu del globus. Cada cop hi haurà menys joves en total al món per emigrar. És, parlant clar, matemàticament inviable dependre sempre de portar gent nova. No hi ha prou gent per a tothom. Així que, si això no és la solució total, anem cap a la darrera secció, la 6. Toca reinventar la nostra societat. Això no és la fi del món, però cal que ens posem les piles urgentment. L'única sortida passa per fer uns deures estructurals ineludibles. Hem de garantir sí o sí una vida digna per a tota aquesta bossa immensa de gent gran, evitant que visquin aïllats. Per aconseguir-lo, necessitarem una solidaritat entre generacions molt potent, perquè la gent que estigui treballant haurà d'esforçar-se de valent per sostenir-lo. I finalment, toca adaptar de dalt de baix tots els models econòmics i polítiques públiques abans que tot el sistema faci figa. És així de clar. En resum, estem obrint les portes a una època que no hem viscut mai abans. Una contracció silenciosa on la mentalitat clàssica de créixer i expandir-nos sempre ja no funciona. Així que us deixo amb aquesta pregunta provocadora. Com s'ho farà la nostra societat per no només sobreviure, sinó prosperar de debò en un planeta més petit i inevitablement molt més envilit? Aquesta és la gran prova de foc del nostre segle. Serà apassionant veure cap on anem a parar. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta explicació i fins a la pròxima.